Estem davant d'un govern feble, el govern més feble d'aquests últims 30 anys, un govern que li costa molt arribar a acords amb les altres formacions, però a més quan hi ha acords d'altres majories que no és la seva en el plenari, doncs no els compleixen, cosa que jo crec que és una manca absoluta de respecte a la democràcia. És una gent que els últims 2 anys s'han confós el que és el govern de la ciutat amb el seu partit, i aquest és un gran disbarat, i avui el senyor Hereu ha fet una cosa que jo crec que és còmica i que no puc entendre. Diu, ara exigirem al senyor Rodríguez Zapatero un bon finançament, i com això mateix li podia haver dit fa 10 dies que li va posar una catifa en aquest mateix lloc, rebent-lo i cantant les 1000 alabances del senyor Rodríguez Zapatero amb un acte, un cop més, partidista davant d'unes eleccions europees. Crec que aquests 2 anys hem perdut una bona ocasió per tenir més serveis, donar més serveis als ciutadans, donar respostes a aquelles coses que preocupen en els ciutadans, que van des de la neteja, la seguretat, els serveis a la gent gran, en els joves, i això jo crec que és la signatura en la que fracassa d'una manera més clara aquest govern.